Amb 90 anys de trajectòria, Ràdio Gandia pot presumir no sols d'haver estat un mitjà que ha sabut arrelar com ningú en la societat que l'ha vist nàixer, amb informació i entreteniment, però també pot traure pit d'haver estat el bressol de grans professionals. En una data tan destacada, Ràdio Gandia ha volgut reconèixer el treball i dedicació que van exercir grans mestres, que ens traslladen a una altra època, no amb nostàlgia, sinó amb l'orgull d'estar davant els mateixos micròfons que van tindre ells. Parlem de noms clau per entendre l'últim mig segle de Gandia i la comarca de la Safor, com el gran Antonio Capó, o l'important treball que van exercir personatges de la talla de Rosa Orquín o Sebastián Denia. Premi Grup Ràdio Gandia en la categoria especial per Antonio Capó, Rosa Orquín i Sebastián Denia. Bueno, és tornar molt pel carrere, no? Tu has parlat de 45 anys, i d'aquests anys no fem periodisme, no fem notícies, sinó va ser una època en quan el govern central va deixar que les emissores privades, les que no eren del moviment, pues pogueren fer informació. A partir d'ahí és quan així José Luis Mas i Enric Peris iniciaren la Hora de la Ciutat. Abans venien els discos dedicats, la ràdio d'entreteniment que acompanyava a quantitat i quantitat de gent. Jo recordo, i després tornarem a on estàvem parlant, que Ràdio Gandia s'escoltava en tot el litoral. Tenien corresponsals en totes les poblacions, des de Calp fins a Girona, inclús en Eivissa, Sant Antoni. Vull dir que el disco dedicat era la programació més habitual de Ràdio Gandia i d'ahir venien els ingressos, no? I després també estaven en l'entreteniment, hi havia programes d'entreteniment i les emissions eren molt més curtes i no tenien, no sé, una cabuda la informació general. En aquesta etapa també hi havia pressió per part de l'administració. Per tonteries, perquè avui dia ho penses i dius, això què és? Tenien que passar les llistes dels discos que tenien que radiar per la censura. Fins dia hi havia un senyor que presidia l'Oficina d'Informació i Turisme de l'Administració i tenien que passar la llista dels discos que tenien que radiar. Com a anècdota, me pareix bé que no deixaren que els discos de Raimon isqueren per la ràdio, perquè el nacionalisme en aquell entonces, el moviment nacionalisme, pues no estava considerat bé per part de l'administració, però discos com el de Nat King Cole, Bésame Mucho, això. També el cantava esta, com li diuen, Sara Montiel. I això era d'una forma, com explicar-ho, inimaginable. Això és el que vivíem en aquell entonces. Però la gent s'ho passava bé. Després va vindre una època en què la Ràdio Gandia es va posar en la cadena SER. A partir d'ahir va canviar tot, perquè els programes eren en cadena. Que el món segueix. Que el que diga que és millor el passat, que el present no diu veritat. En algunes coses pot ser, però en el 99% la gent puja per amunt, no vol pujar, baixar l'escaleta, no? I en tot el tipus de serveis, la modernitat, la comoditat, mos fa tindre millor qualitat de vida, sobretot, pense jo, no? A no ser que estigués malalt. I avui en dia la ràdio, la televisió, tenen uns mitjos que en aquell entonces no podíem ni imaginar. A Ràdio Gandia. Perquè Ràdio Gandia ha sigut la que m'ha donat la vida. Ha sigut la que m'ho ha donat tot. I especialment a la família Peralta. I dins de la família Peralta, a Enrique Peralta Pellicer, l'iniciador de la saga dels Peralta,
el que va tindre la idea i va ser il·luminat d'aconseguir en un poble com Gandia, una cosa com el Villarreal en primera divisió en el futbol, un poble com Gandia, que tindria 20.000 habitants, tinguera una emissora, la 23 d'Espanya. Això ho va aconseguir Enrique Peralta Pellicer. Després, per supost, a Enrique Peralta Montpó, que va ser l'altre director, que és el senyor Fili. I després, penso jo, vaig viure molt poquet, als seus nets. Té una que és les barreres que n'hi ha a voltes per arribar a les persones. Quan es van inaugurar l'autopista del Mediterrani, Juan Carlos va estar en aquest acte, el rei d'Espanya. Entonces, el senyor Capó, en un manguet de foc d'aixòs grans, s'agarra pensant-se que era l'amo d'Espanya, a entrevistar al rei. I de cop, de repent, quatre manes se m'agarren per darrere i m'estiren i quasi em tomben en terra. Eren els guardianes de Juan Carlos. I em vaig emportar un susto. Muchas gracias. También gracias por lo de Leyenda Viva. Bueno, yo con 14 años ya tenía alguna experiencia de radio, pero era una experiencia, digamos, de aprendizaje, ¿no? Aprendizaje. Ponte aquí delante de esto y di lo que quieras. Y yo, pues, a lo mejor recitaba un poema o algo así, sobre todo si lo sabía de memoria. Y eso fue lo que me lanzó a enamorarme un poco del micro, por decirlo de alguna manera. Yo todas las noches hago mi visita a la radio, pues un poco antes de dormir, y me encanta. Entonces me siento menos sola, me siento como más, profundizo más con lo que escucho. Y realmente lo paso bien porque digo, bueno, soy una persona que está sola en este momento, yo soy viuda, pero el hecho de escuchar voces humanas que te hablan, prácticamente te hablan a ti, porque hoy día la gente comunica muy bien, el periodismo está en un nivel muy alto, ya lo sabes tú bien. Yo un día, por la mañana, teníamos aquí una escalerilla que ya conoces, y encontré una señora que llevaba medias de luto. Y había también un señor que era su marido, que se llamaba Rafael Farina, que era un gran cantante. Yo pegué la hebra, por decirlo de alguna manera, con la señora y estuvo muy bien, Rafael Farina muy amable, y cuando ya era el momento de bajar la escalerilla, yo dije, tengan cuidado que es un poco difícil bajar esta escalera tan empinada. Y dice Rafael Farina, usted que la hace todos los días, lleve cuidado. Sebastián Denia és un altre dels mítics locutors que va tenir Ràdio Gandia en una etapa daurada, quan era pràcticament l'únic mitjà que tenia la ciutat per a informar-se. Amb només 18 anys entrava a treballar en la ràdio de la família Peralta, en principi com a comptable, però va aprofitar una bona oportunitat davant el micròfon per a situar-se en el lloc que ja no abandonaria. Problemes de salut i la seva avançada edat l'impedeixen ara estar en primera persona en una entrevista on es contés el seu protagonisme com a locutor o la seva capacitat per a l'elaboració de les falques publicitàries, que li va portar a tenir la seva pròpia agència de publicitat, així com també la seva intervenció en la retransmissió d'esdeveniments esportius amb especial protagonisme del futbol. Però encara que ell no pugui ja contar per si mateix la seva etapa radiofònica, ahí estan els seus fills, que ens han donat algunes pincellades de qui era son pare a través d'anècdotes que mostren el seu paper destacat. Sense anar més lluny, la seva filla, Eva Denia, ens dona compte d'un dels seus majors èxits, el del programa Sobremesa Nocturna. Va ser un programa que es deia Sobremesa Nocturna. La feien en un pis en la finca on vivia Peralta, en un pis que estava buit però que tenia un saló molt gran i consistia a presentar cantants, majorment de la comarca però també de fora, dirigia i presentava el programa ajudat per Rosita Urquín. I s'omplia el pis, el local, i va acabar, de fet, la final en una representació en el
Rubén Serrano, que va tenir moltíssim d'èxit. Eva ens dona més mostres de la importància que va tenir la ràdio per a Sebastián Denia. Bueno, la ràdio va ser tot per a ell durant moltíssims anys, inclús després de deixar la ràdio, no? I, de fet, va ser fonamental per a el seu futur professional, perquè a partir d'ell ja es va dedicar a la comunicació, la publicitat, va fer periòdics, va fer ràdio, televisió, va ser corresponsal de televisió en la Safor de Televisió Espanyola i, bueno, ja tota la vida dedicat a la comunicació. Un desenvolupament professional que continuarà més tard a través de la seva pròpia agència de publicitat. Com es recorda el seu fill, Carles Denia? Jo recordo quan era xicotet que anava a l'escola Pia i quan acabaven les classes per la vesprà, pues, jo havia d'anar a l'agència de publicitat perquè els meus pares estaven treballant ells dos. Fins a arribar a aquests dos edificis que estaven porta en porta, que per a mi eren una espècie d'extensió de ma casa, no? Jo recordo que els meus pares havien de gravar moltes voltes cunyes publicitàries per a la ràdio. Entonces es posàvem en l'estudi de gravació i on posaven un raconet i es mirava i a mi em flipava, no? Perquè es veia amb tanta professionalitat en unes veus tan bones, no? Em donaven després els carrets i havia d'anar a l'emissora, baixar per una porta, entrar per l'altra i preguntar, donar-li-les a Capó o donar-li-les a Picornell o a Mila Raval, que per cert, quan els meus pares no estaven per algun motiu, i quan eixia d'escola jo me n'anava a la ràdio, preguntava per Mila Raval i m'assentava allà en una caireta i esperava fins que arribaven els meus. També la seva filla, Olga Denia, ens relata com va ser el pas de son pare per Ràdio València. En casa sempre han estat presents les fotografies i els records que il·lustren el seu relat sobre aquella etapa de la qual ell tant va aprendre. Després amb Ximo Prat a Ràdio València, amb els concursos a peu de carrer, que els donarem moltíssima popularitat. Són per a ell records molt entranyables d'una època en els anys 50, en què la televisió no havia arribat a Espanya i l'expectativa social que produïa la ràdio, pues, era immensa.